Sí, sí. Bueno, jo tota la setmana he comentat a l'equip que portant avui a guanyar, després de tot, no? De derrota del diumenge, que vas a casa amb el Masnou, que sembla que tinguis l'obligació de guanyar, i, bueno, i els altres van guanyant i era molt important seguir a dalt. Guanyar, no estic content amb el partit, penso que l'equip pot fer molt, però bueno, també penso que té mèrit, no? Que en tots els problemes que estem tenint, mantenint-se a dalt és molt important i és content per això. I sobretot fer 4 gols, no? Perquè el Masnou era un equip que tenia un bon nivell defensiu, fer-li 4 gols no està malament. No, està clar que a la segona part hem generat ocasions, l'entrada de Juancho va molt bé també i tenim jugadors amb velocitat, amb avantatge al marcador, però sempre hem d'anar a contracorrent, no? I això no m'agrada, no? Que portem a casa 3 partits que sense fer res anem 0-1 i bueno, 2 hem remuntat i un no. Penso que si aquests partits dels 3 haguéssim ficat abans o com a mi no encaixar, podíem haver guanyat els 3 i amb la Muntanyensa no van guanyar. No hem d'aconseguir tant. Penso que defensivament avui no hem estat bé. Bueno, el missatge des de fora, Àngel, és que marcar ja. Jo estic esperant i porto aquí un any i pico i excepte l'any passat el dia del Cornellà i el dia del Castelldefels, que sí que van marcar molt ràpid, són partits que si marquen ràpid són molt tranquils, però no hi ha manera. També ells arriben la primera, quasi qualsevol, i ja fica un golaç. Però bueno, no sé si costa entrar al partit pel camp, que és molt gran, o per la... no sé per què, ens costa molt, però bueno, la idea des de fora o de l'entrenador és que si marquem d'hora serà tot més fàcil, però bueno, no estem tenint sort en aquest aspecte, o encert, però bueno, s'ha guanyat, que és el més important, i estic content pels jugadors també, que fan un esforç amb tot el que tenim de lesions i de més, i són 3 punts més per continuar. I dic això perquè futbolísticament, possiblement, el partit de la setmana passada va ser més atractiu. Sí, va ser molt millor, van jugar molt millor. Bueno, això és el futbol, no? Un dia jugues molt bé, igual no et donen molt al futbol i avui, doncs, com menys, fiques 4 gols, no? Igual 4-2 no és el més just, no, del partit, tampoc ha sigut un partit bastant igualadet, no? Però bueno, hi ha vegades que fem molt no guanyes i a vegades fem menys guanyes partits. L'important és que l'equip continuï a dalt, que guanyi el partit i que quan no jugues bé guanyis. Això és molt important, no? L'any passat quan jugaves malament empataves i t'anaves a casa encara pitjor. Has guanyat, que és el més important. Avui el principal era guanyar i bueno, esperem que a poc anem recuperant jugadors, que això també és molt important. A vegades en el tema dels canvis s'encerta, no s'encerta. Avui ha donat la sensació que els canvis han sigut un revulsiu, no? Bueno, sí, futbol a vegades, no? Intentes fer el que millor ho saps o fer-ho bé. Sí que és veritat que al descans no estava content el tema defensiu, perquè no era un tema d'Ivan, que Ivan va agafar el ritme, això és indudable, no? Però defensivament estaven molt tendres i molt mal col·locats i molt xerrades, i a l'entrada de Segarra doncs, es donava defensivament més competitivitat, i també volien que Mario al mig del camp bueno, el que fa darrere ho faci davant, no? Que és un jugador de molta qualitat, i l'entrada de Juancho ha sigut clau, no? Ha sortit molt endollat, ha fet 2 gols, bueno, molt content també per ell, no? Que porta una lesió i està el xaval molt content, és important, i sí, a vegades fas canvis i surten bé, i avui doncs, la gent que ha sortit ho ha fet bé i pràcticament ha solucionat el partit. Ha estat una bona jornada, heu atrapat el Rubí, retalleu la Muntanyesa... Sí, jo estic, bueno, no mosquejat, però tocat per l'últim gol, perquè era el quart puesto. No sé, l'he seguit al final, hem guanyat, però no sé si només ho penso jo això o ho pensem 4, perquè volia el quart per fer una distància de 3 gols i ficar-se a quart i si treuen de centre i ens ficar un gol. A mi, sincerament, doncs, bueno, jo vull que anar a quart, que d'aquí al final de temporada això no té importància, però a mi estaràs en playoff, no? I més a premsa que tenim aquí, no? Que demà posa al diari i algú bueno, no dona aquesta importància. Bueno, també ha sigut un golaç el d'ells, un golaç, no? Que igual xuta aquesta rosca i va fora, però hòstia, portava 10 minuts dient-li a Montoro i a Juancho i a Mario, ha vingut a la banda, fem el quart i són diferència de 3 gols i fosem quart. Fa una jugada a Montoro, fem el quart al 91 i ens fiquen el segon al 92. Però bueno, futbol de cins, no? I a vegades els jugadors al camp no tenen aquesta percepció i també ha sigut un gran gol, no? De Blasco, ha fet una bona jugada i un gran gol. Jo volia anar a quart, però bueno, és igual, també són estadístiques, no? Però si pots anar a quart, doncs és molt millor. Sí?